Victòria contundent del bàsquet femení Viladecans davant el Draft Gramenet. 85-64 ha estat el marcador final, un resultat que pocs imaginaven. I és que a falta de 5 minuts, la distància era només de 9 punts. Esto es lo que tiene esta liga, que a pesar de que el resultado aparentemente sea de 20 arriba en el último minuto, hace 10 minutos estábamos solo 4 arriba y con dinámica de uy, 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 cuidado que podemos perder el partido, ¿no? Entonces, hay que luchar los 40 minutos, concentrados los 40 minutos, trabajo los 40 minutos. I així ho han fet. El BF ha sabut com agafar les regnes del partit, tot i tenir baixes importants. Les blaves acumulen ja 3 victòries consecutives. Sí, portem unes quantes i bueno, vam guanyar el Cornellà a la fase anterior i això ens va anar bé per en aquesta fase estar en un lloc bastant assequible. I avui el partit era molt important i gràcies a això ha anat molt bé i hem guanyat. Amb aquesta victòria i la de la setmana passada a la pista del Girona, les noies de Rodríguez es mantenen invictes a la fase de permanència. Els següents 2 partits contra el Joventut, les Corts i el Reus seran claus per assolir la primera posició.